empezamos un nuevo video en este canal. Por favor, denle like, suscríbanse y muchos comments. Apoyen nuestro vídeo. Calla, collons, que això ho fem en català. Perdó. Benvinguts, sigueu al nostre canal. Avui us presentarem un vídeo de la brasa, d'un estil de natació. Us farem una breu introducció al vídeo de la brasa, amb les seves parts implicades i la seva correcta tècnica. Exactament, però ens centrarem en l'acció de braços, però sense oblidar les altres parts, ja que és un estil que demana molta coordinació. Exacte, la brasa consta de 3 parts implicades en els braços. Primer tenim l'entrada, que és l'entrada a l'aigua, llavors tenim l'agarre de l'aigua i el tirón. Començarem explicant l'etapa de l'agarre, que és en la que la mà fa l'entrada amb la superfície de l'aigua. En aquesta part, els braços van completament estirats. Com podeu veure, els colzes no es dobleguen i les mans les tenim mirant cap a l'exterior. Sempre hem de tindre els colzes tirats cap endavant per tindre una posició el més hidrodinàmica possible. Des d'aquí farem un moviment cap als nostres costats intentant separar el palmell de les mans i a part farem un moviment cap a fora i cap avall. Sempre intentarem que els colzes no es dobleguin mai, si no l'agarre de l'aigua no serà lo suficientment fort per a desplaçar-lo. Com podeu veure, les mans les tirarem fins al final, amb els colzes, com hem dit abans, tirats cap endavant. Les mans completament estirades, sense doblegar els colzes, i farem un moviment cap a fora i cap avall. A continuació veurem la segona etapa, el tirón. Aquesta etapa és molt important, ja que ens donarà la força suficient per avançar i respirar a la mateixa vegada. Dentro vídeo. Primer, amb l'agarre estàvem en aquesta posició. Llavors, el tirón és el procés que farem a continuació. Obrirem els braços buscant una amplitud, abarcant més amplitud fins aquí. Llavors, en vez de tindre el braç amb 90 graus, l'obrirem fins a tindre una obertura d'aproximadament uns 110 graus. Llavors, acabarem de buscar l'angle màxim fins aquí, a l'alçada dels ombros, i ens impulsarem cap a baix per finalitzar l'última etapa, que serà aixecar el cap buscant la superfície. Imaginem que estem a l'aigua, llavors primer hem fet l'entrada, hem obert, llavors començaríem a obrir, així, buscant una amplitud, obrirem els braços amb un angle entre l'antebraç i el braç d'aproximadament 110 graus, 110, i llavors aquí ja buscaríem enfonsar una mica els braços per treure el cap i buscar la superfície de l'aigua. La tercera etapa és el recobro. Dentro vídeo. Començarem en la posició que us ha explicat ara mateix el Xavi. Acabem amb els braços aquí darrere i amb el cap cap a dalt per a poder respirar. Doncs el que farem és juntarem les mans per davant del pit, és a dir, amb les mans completament exteses, juntarem les mans per davant del pit fins davant de la cara, sempre amb els palmells cap a dalt, per posar la menys resistència. Des d'aquí posarem amb els palmells cap a dalt. Una vegada tinguem els palmells cap aquí, que és com si volguéssim beure aigua, intentarem juntar els colzes a la vegada que extenem els braços. El cicle aquest acaba quan tenim totalment extesos els braços i fem una torsió dels nostres canells, que precisament coincidirà amb l'inici de l'etapa de l'agarre. Us he explicat el moviment de la brasa començava amb l'agarre. Obríem les mans i acabàvem amb el tirón. Quan estem al tirón, amb les mans, com ha dit el Xavi, a 110 graus, buscarem l'amplada del nostre pit, que es trobarà, diguem-ne, davall de la superfície de l'aigua. Buscarem sobre el nostre pit, les mans beure, com si féssim l'acció de beure aigua, beurem aigua, intentarem juntar els colzes el màxim possible i fer una extensió total dels braços. Quan fem aquesta extensió ens hem de recordar, per a que el cicle sigui el més hidrodinàmic possible, de fer la torsió del canell. Per així ja, una vegada acabat el cicle, el puguem tornar a començar per a fer una altra vegada l'agarre. Ara explicarem l'acció de les cames. L'acció de les cames en la brasa es caracteritza per ser una acció simultània i similar. Us ensenyaré amb la pràctica com es realitzaria la bona patada. Seria primer amb els braços junts,
obrir les cames amb una extensió dels peus cap a fora. Els peus sempre han d'estar en flexió, no així descansats, no, en flexió mantinguda. I llavors, la part que farem, la patada, aquí, fer això d'aquí, la força amb l'aigua la realitzarem amb la planta del peu i la part interior. Com podeu veure, així. Vale, i ara us explicaré l'acció negativa que té la braça, que és quan tornem, com si diguéssim per fer el recobro de les cames, tornem des d'aquí fins aquí, que aixequem una mica els genolls i dobleguem les cames per de nou fer la patada, aquí hi ha una acció negativa que no estem avançant en l'aigua. El que fa és retrocedir i no podem avançar. Llavors s'ha d'intentar fer el mínim possible sense aixecar els genolls del tot així, sinó només aixecar una miqueta i ajuntar. L'estil de la braça demana molta coordinació. No em refereixo a que els altres estils no la demanin, però aquest estil, al no ser tot el rato el mateix, hem de coordinar a la mateixa vegada l'acció de braços amb l'acció de les cames. És a dir, quan nosaltres fem la nostra acció de braços, no es fa a la mateixa vegada la nostra acció de peus. És a dir, no anem fent el que diem popularment una granota, és a dir, no fem tot a la mateixa vegada. Es fa primer l'acció de braços, a continuació fem la nostra patada de braça i, com ha explicat el Xavi, hi ha l'acció negativa. Quan es fa el recobro de les cames, nosaltres ja hem fet el nostre recobro de les mans i és en aquest moment en el que nosaltres farem el nostre impuls, la nostra acció de braços.